Nina, com veus aquesta 11a edició? Bé, molt bé, venir a Cap de Pere en la Fira Medieval sempre és un plaer i un gust, no? I esperem que vagi tot molt bé. No, és la primera vegada ja, no? No, jo ja fa anys que venc, que a més crec que aquí és un poble magnífic, amb un castell magnífic i que queda, com en ella n'has dit, no? Aquesta fira en aquest municipi. Està un poquet allunyat de Palma, no? Bé, sí, però tampoc no ha de ser un problema. Nosaltres diem que és Palma, el que està molt fora d'aquí, eh? Sí, efectivament. I bé, i si te'n recordes l'any passat, enguany has trobat alguna diferència? Bé, encara no han començat la volta, per tant encara es presta per dir-ho, però bé, jo crec que està molt animat i que al revés fa millor temps, quasi, i per tant tot anirà millor. Bé, doncs moltes gràcies per la teva presència aquí, eh? Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.